Arran de l'epidèmia del coronavirus i atesa l'activació en fase d'alerta pel pla d'actuació del Procicat per emergències associades a malalties transmissibles de potencial alt risc, l'Ajuntament de Cardedeu ha adoptat diverses mesures de prevenció amb la finalitat de contribuir a la seva contenció. Pel que fa a educació, a més de la suspensió que ja s'ha comunicat des de la Generalitat de Catalunya de les classes als centres escolars, des de l'Ajuntament es suspenen també les activitats relacionades amb art vigent, anem al teatre, robòtica, interactua i totes les activitats extraescolars dins dels centres educatius. En matèria d'esports, també resten suspeses les activitats esportives que es fan al Patronat d'Esports i que depenen de l'Ajuntament. Al Gindeu queden suspesos tots els cursos de natació, així com les classes de piscina que l'alumnat d'alguns centres fan en horari escolar. Pel que fa a les classes dirigides, aquestes es limiten al 50% del seu aforament. Les activitats i entrenaments dels clubs esportius del municipi cal que segueixin les instruccions de les federacions i les recomanacions del Consell Català de l'Esport. A nivell d'equipaments queden tancats el Casal de la Gent Gran, Casal de la Tèxtil Rasa i el Centre de Dia de les Teixidores fins a nou avís, en tractar-se d'un col·lectiu de risc. A Can Borràs queden ajornades les visites agendades dels serveis socials amb col·lectius vulnerables. L'acabat d'estrenar Espai Jove a la Paqui queda tancat fins a nou avís i el Museu Arxiu Tomàs Balvell restarà obert amb aforament limitat a un terç. Les mesures que hem pres des de l'Ajuntament de Cardedeu són, en primer lloc, totes aquelles mesures que per instàncies superiors, és a dir, Generalitat, ens obliguen a fer i en cap moment es posa en qüestió. Al contrari, l'objectiu és facilitar que els equipaments i serveis tinguin clares quines són les directrius per part de la Generalitat de Catalunya. I d'altra banda, totes aquelles activitats municipals, és a dir, que depenen de l'Ajuntament, com per exemple els casals de la gent gran, el centre de dia, l'Interactua, activitats extraescolars, el pavelló d'esports, etc., queden suspeses fins a nou avís. Al centre de formació La Mongia es mantenen les classes programades i se suspenen totes aquelles activitats dins l'horari lectiu fora de l'equipament. Al centre de suport empresarial se suspenen tots els cursos, jornades i altres activitats de formació de caràcter presencial. El teatre auditori queda tancat i el cinema Esbarjo només podrà omplir un terç de la seva capacitat a partir de divendres. El mercat municipal, mercat de pagès i mercat setmanal de dilluns continuen oberts amb normalitat. Pel que fa als serveis de l'Ajuntament, la informació s'actualitzarà durant les properes hores. Demà a la 1:30 tenim reunió amb el Comitè de Seguretat i Salut de l'Ajuntament per prendre mesures més dràstiques a partir de dilluns, com pogués ser el teletreball, que ja també ho tenim preparat en cas de que s'hagués d'activar, sobretot ara que sabem que el Departament d'Educació ha anul·lat les classes als centres educatius i, per tant, les famílies que tenen menors a càrrec tenen dret a poder treballar des de casa. Llavors, estem en comunicació constant amb els diferents CAPs, coordinadors, coordinadores, etc. En tots els casos, l'Ajuntament de Cardedeu informarà periòdicament sobre el manteniment d'aquestes mesures o la seva modificació, si s'escau, o d'altres que es considerin necessàries en funció de l'evolució de la situació. També des del CAP de Cardedeu es sol·licita que la gent limiti les visites mèdiques a casos estrictament necessaris, per tal de tenir el màxim de personal sanitari disponible en casos d'infecció per coronavirus i per tal d'evitar col·lapses.